Hola, bon dia. Mira, que no vull pagar. Tens la documentació? No, Tens que deixar la documentació. no te la donaré. No te la donaré, dic, la documentació. El que agrairia és si em pots posar el semàfor en verd. Truco al jefe i el que digui el jefe. Perfecte. I volia parlar d'aquest pis. Ja pots passar, ja pots passar. No, t'agrairia que me'l posis en verd, sisplau. No passaré en vermell. Por lo menos Messi, cuando falla un penalti, le da el palo i no el mete a Sí, en aquest moment. Això, ostres, pel que anava arribant a mi al Paris Saint-Germain, a temps real, perquè la gent m'ho anava enviant, és que és al·lucinant com anava arribant, No pot ser que quan segueixes un hashtag d'aquests, si no pots, no dones l'abast, impressionant. Perdó, No passaré en verd, eh? No passaré en vermell, dic. No, aquest disc que estem escoltant són les germanes... Ja sé que alguna vegada havíem citat, però mai n'havíem parlat com cal. És el disc d'un grup que es deia Spring, de l'any 72. Són les germanes Marilyn Robel i Diane Robel, dona i cunyada de Brian Wilson. Però em sembla que la que li tirava era l'altra. Li tirava, no dic la que... No, va estirar-lo i es va estirar ell sol així. Sí, això també és veritat. És una autèntica joia. Com has digital d'això, no? I vaja, no sé qui vol tenir els drets d'això, però és que és molt recomanable. No, és que me les ha baixat davant, eh? Me les ha baixat davant. Ens agrada molt. Pero un momentito. Me les ha baixat, Escolta, a mi me sisplau. Passaràs i em saltarà el sistema de res. Això funciona així. Tindria que comprar el tiquet i el tiquet De l'Oceà. Hi ha una altra que també es deia Spring. Llavors, vull dir, jo no vull pagar en vermell. Jo no vull passar en vermell. O sigui, aquí funciona. Es va canviar el nom a American Spring precisament perquè els L'altra altres manera és... Me l'has posat en verd i me l'has tancat davant. Jo no vull molt poc a les plataformes A mi m'és igual com passeu. també és una altra joia completament diferent d'un altre estil això del rock progressiu de la psicologia és un disc extraordinari. Aquest tiquet ho he trobat i no la meva intenció pensar que hi havia passat ni més ni menys. No, jo et dic que jo en vermell no vull passar. Tots aquests inicis de rock progressiu i encantarà simplement Spring que el busquin a Spotify és una meravella. I curiosament ningú diria, però en aquest disc Quina infracció? Imagina't la infracció. és el bateria dels 4 primers discos de Dire Straits, que és una cosa que Sabràs per què es una posa allà. ja veureu que no té massa a veure, però vaja, un disc també molt recomanable. Uns altres Spring, aquests més nous dels 90, francesos, que a mi Sí, m'han mira, l'article diu que és perquè és una autopista, una carretera que funciona igual. Bueno, llavors, jo el que t'agrairia és que me'l posis en verd, perquè si no ens quedarem aquí, vull dir... que van triomfar i van anar a panorama francès independent als 90. Doncs aquí ens quedem. Un grup extraordinari i avui dia els discos que eren com a complicats de trobar també els trobeu a tot arreu i va ser una opció. Això és Spring. Spotify té aquesta cosa que ara busques Spring i et sortiran tots de cop i aquí els és una mica complicat per trobar. Això és Spotify, aquests francesos, i aquests també, i molt recomanables, també. Ja et dic, a mi em dona igual. Ara mateix és com si jo A principis dels 60. he equivocat amb el nom i haig de la reactivitat. Perquè ja hi passa a vegades, però no m'ho de cap, per exemple, estic allà i dius, el tiquet tira cap enrere i llavors es torna atrás. Llavors la meva manera de sentir és així. Aquesta que canta és... Vull dir, jo no vull passar en vermell. Que és actriu americana que amb només 15 anys va interpretar el paper de Lolita a la pel·lícula de Kubrick. Només va publicar aquest single, que precisament era banda sonora, perquè això era la cara B de Lolita, la cançó que era banda sonora de la pel·lícula.